La Casa de la Vila de Ribes ja ha recuperat en part la seva activitat. Com a edifici ja torna a formar part de la vida institucional de la població i fa uns dies va acollir el que va ser el seu primer ple després de l'esperada reobertura. Va ser el ple de l'estat del municipi en el que tots els grups polítics van exposar la seva opinió sobre com veuen Sant Pere de Ribes i, evidentment, també ho va fer el grup municipal d'Unitat Municipal Nou CUP. Tomàs Carandell, gràcies per acompanyar-nos, què tal? Gràcies a vosaltres per convidar-nos i bé, anar fent. Tomàs Carandell, que és el regidor portaveu d'Unitat Municipal Nou CUP. Ara fèiem referència a aquest ple, fa l'efecte que vostè no hi va poder ser, però suposo que alguna imatge ja ha vist de com queda aquesta nova casa de la vila, i sobre el ple diu que va fer molt de fred, tot allò que es va estalviar, no? Sí, no vaig poder ser al ple per motius laborals, però en tot cas sí que vaig poder anar quan acabava. I sí que hi ha una reobertura, però és veritat que està en una fase molt inicial, perquè evidentment falta molta de la infraestructura que haurà de necessitar la Casa de la Vila per poder fer el servei que fa. Si hi havia fred, però feia falta de coses bàsiques pel seu funcionament. Potser s'ha volgut obrir ràpid per tenir-la per la festa major de Sant Pau, potser va ser el punt, però potser no està acabada, encara li falta una mica. En tot cas, nosaltres ens n'alegrem molt que per fi s'hagi pogut obrir, que podem tornar a fer els plens en la sala de plens. Alegre, però potser també satisfacció a mitges, perquè d'entrada no era el projecte, tal com s'han fet les obres, la rehabilitació, la reforma, no era el projecte que en el seu dia defensava UM9. Satisfet d'això, no? Perquè no era el projecte, però en qualsevol cas, no sé si es pot parlar ja de que es pot donar per superat un tema o un debat que s'ha allargat durant mesos i que d'alguna manera ha condicionat també la vida política al municipi, no? Nosaltres molt satisfets que es torni a obrir, perquè és evident que la reobertura de la Casa de la Vila no només era una necessitat que des d'un anàlisi polític nosaltres enteníem que era necessari, des de totes les dimensions de la vida del municipi, sinó també perquè formava part d'una reivindicació ciutadana i d'una preocupació que la ciutadania ha demanat celeritat al govern i que s'hi fiqués seriosament per aconseguir aquesta reobertura. Això no vol dir no ser molt crítics en com aquest procés ha tingut lloc. Unes obres que havien d'acabar a finals del 2015 s'allarguin fins a principis del 2018, que encara queden serrells per acabar, evidentment, en tot això, amb un augment dels costos, amb una modificació del projecte, que al final també va posar en evidència el ple d'aquest primer ple a la Casa de la Vila, que l'espai del Saló de Plens és molt limitat per poder dur a terme no només els plenaris, sinó qualsevol acte que s'hi pugui celebrar, que hi ha molt poc espai pel públic, i aquesta era la idea de la reforma, que a més era una reforma respectuosa amb la seva estructura, amb la seva història, i que per tant permetia mantenir aquest espai del Saló de Plens com un espai simbòlic però també d'utilització, i ara segurament això quedarà limitat i és possible que en un futur proper es torni a haver de plantejar què fer amb el Saló de Plens. Tot i així, ja dic, satisfacció perquè per fi s'obri, i haurem de fer una revisió també de com ha anat aquests darrers anys, perquè hi ha hagut un augment de costos important, un endarreriment molt important en la realització de les obres, i això ens ha de permetre també valorar per de cara al futur com encarem altres actuacions que es duguin a terme. Per què diu que és possible que en el futur se'n torni a parlar, se n'hagi de tornar a parlar de com queda el Saló? No, perquè, clar, nosaltres ja ho vam plantejar des del primer dia, és a dir, en aquest moment no es va fer cap reforma del Saló de Plens, s'ha canviat el mobiliari, però és evident que aquelles mancances a les que havia volgut donar resposta a la reforma del Saló de Plens, és a dir, que fos un espai més funcional, més gran, amb més capacitat i amb més possibilitats, avui això no es té. Si la idea en un futur del govern és, que és la que nosaltres plantejàvem que enteníem que tenia la seva reforma, és
eliminar el saló de plens com un espai per ser utilitzat per l'activitat política, per l'activitat social, per l'activitat institucional, nosaltres ja estarem en contra i per tant preferirem o apostarem perquè es faci una reforma del saló de plens de forma que pugui acollir tota aquesta activitat en lloc de traslladar, com era la idea inicial del govern, a un altre espai l'activitat política, l'activitat social o l'activitat institucional. Per això diem que, vaja, des del nostre punt de vista, si queda una mica palès que l'espai també és un problema, doncs haurem de plantejar la necessitat de fer una reforma. Fem referència ara sí al desenvolupament d'aquest ple de l'Estat del municipi, un ple en el que va quedar clar que hi ha diferències de model pel que fa al funcionament del municipi. En tot cas, sé que la pregunta és molt àmplia, però li demanaria brevetat o en qualsevol cas si ens pot posar un parell d'exemples de quan vostès diuen que tenim models molt diferents respecte al govern, on posarien les diferències més significatives en quant a model? Bé, nosaltres més que dir tenim diferències en quant a models, el que venim dient és el Partit Socialista o l'anàlisi que en fem dels anys de govern del Partit Socialista és que no hi ha un model clar de municipi i això porta a actuar d'una forma que posa de relleu la falta de la improvisació, el anar tirant. Posem exemples molt clars d'aquelles coses que nosaltres en aquesta legislatura hem anat posant sobre la taula com qüestions fonamentals que el municipi ha d'abordar. Posem per cas l'ocupació, l'educació, els serveis públics, els serveis bàsics, el model de recollida d'escombraries, el model energètic, tot això són temes que nosaltres hem anat posant sobre la taula i que entenem que el govern no només ha bloquejat el debat polític, perquè l'ha bloquejat de forma sistemàtica, no potenciar aquells espais on podíem arribar a consensos polítics per acordar, sinó que a més no ha fet actuacions. O s'ha enganxat amb coses que després no li han funcionat. Posaré alguns exemples, però en tema d'ocupació potser la proposta estrella dels últims, ja no 3 anys d'aquesta legislatura, sinó els últims 10 del govern del Partit Socialista, abans del Blanco, ara de la Abigail, era la possibilitat que una multinacional s'instal·lés en l'espai del Parc Central, i que hem parlat del parc esportiu i tota aquesta història. Doncs al final, després de tants anys, de dedicar tants esforços i recursos públics a que això funcionés, això fracassa i no hem treballat, tenint moltes oportunitats, tenint recursos econòmics disponibles, cap altra línies més. S'han abandonat línies que en el passat havien funcionat i eren línies d'èxit. Doncs això és una mostra clara de no tenir model de municipis. Va improvisant en funció d'aquelles coses que poden ser utilitzades per mediàticament i amb fins electoralistes, de dir no crearem tants llocs de treball, que això no només nosaltres, però molts grups li havíem criticat moltes vegades, que s'utilitzi determinats projectes per crear unes expectatives entorn a la creació de llocs de treball, que després, a més, quan fracassen, ningú assumeix responsabilitats. I això és una mica, per exemple, en el cas d'ocupació. En el cas d'educació, i que ve molt vinculat a ocupació, hi havia, o entenem nosaltres, que hi ha una prioritat bàsica en quant a l'educació, que és la construcció definitiva del xaloc, i això s'ha anat posposant en pro també d'aquest projecte del Parc Central, del Parc Esportiu, i en acabat que tampoc es farà i tampoc s'ha fet, tampoc s'ha abordat perquè hi havia oportunitat, hi havia disponibilitat econòmica, per tant era una qüestió de voluntat política poder tirar-ho endavant i això és el que nosaltres trobem a faltar. Ja dic, un altre exemple seria el tema de la recollida d'escombraries, que és una preocupació ciutadana molt habitual, de que si funciona una discussió pública sobre el model de recollida d'escombraries, el preu i el cost que paga la ciutadania, si aquest model és net o no, és funcional i és net. Nosaltres hem fet anàlisis en profunditat, entenem que cal canviar el model actual que hi ha, però ni s'ha possibilitat aquest debat en els espais polítics, ni hi ha cap proposta per part del govern. Es mira cap a una altra banda. Nosaltres des de l'any 2015 venim repetint, volem que això formi part de la discussió política perquè entenem que és important, té un cost econòmic molt elevat pel municipi, parlem de més de 2 milions d'euros a l'any, la gestió dels residus, per tant ha de formar part d'aquesta discussió i al final el govern ha mirat sempre cap a una altra banda. El 2019 s'haurà de renovar el gruix de la concessió del sistema de recollida i reciclatge i aquí no hi ha hagut cap discussió ni cap canvi de model i segurament s'acabarà, si no hi ha un canvi en la línia que porta el govern o tota l'oposició, diguéssim, ens posem molt seriosos amb això,
s'acabarà renovant per falta de qualsevol altra iniciativa. És a dir, això és una mica la nostra crítica, gran crítica al govern, no és que el model, ells optin per una cosa o optin per una altra, sinó que en la majoria de qüestions fonamentals del municipi no fan res. I les propostes que fan o que venen de fora i tampoc són capaços d'adaptar-la a la que deu o no són capaços de tirar-la endavant. En aquest ple, aquest debat de l'estat del municipi, evidentment es va fer repàs a molts temes d'actualitat, en definitiva de Sant Pere de Ribes. Vostè ara n'apuntava un, el futur de l'Institut Xaloc. Recordem aquest institut que s'havia de construir inicialment en un punt on després es va dir que ja aniria a Decathlon i per tant aquest institut, el seu emplaçament s'hauria de traslladar. Ara evidentment tot queda una mica a l'aire després que Decathlon hagi anunciat que renuncia al seu projecte. Des d'Unitat Municipal 9, quin és l'emplaçament ideal per al Xaloc? I també en aquest debat algú apuntava la possibilitat que al final també es podria resoldre per la via de la consulta, si no m'equivoco. No sé si vostès també estarien d'acord en fer una consulta sobre això. Sí, nosaltres l'anàlisi i la defensa, la posició que hem mantingut sempre és que aquell lloc que era l'idoni, que complia tots els requisits i que a més era el millor tant pel propi institut com pel desenvolupament del propi municipi, eren l'espai del Parc Central. Ara bé, sí que enteníem que aquesta qüestió de que pogués ser la ciutadania, després d'un debat en profunditat amb tot l'argumentari qui prenés decisions, també ens semblava una bona solució i disposat a acceptar allò que sortís d'aquest debat. El que segur que no estàvem d'acord és que fossin despatxos entre una multinacional i l'alcaldessa qui prengués la decisió d'on havia d'anar un institut. Això és el que ens semblava que no era acceptable i al final és el que sembla que acabarà passant si no hi ha un canvi de gir, perquè el govern i algun grup de l'oposició també, és a dir, el Partit Popular, que dona suport de forma sistemàtica al govern, també creu que ha d'anar al carrer Agricultura, que és l'altra ubicació, però no perquè creguin que allà és millor, sinó per deixar lliure aquest espai per un suposat interès econòmic que venim arrossegant des de fa 10 anys amb una gran proposta comercial econòmica. Nosaltres creiem que aquest és el millor espai, hi ha tot un seguit d'arguments pel propi institut i pel propi desenvolupament del municipi, però sí, evidentment, oberts a la possibilitat de fer participació real, és a dir, no dir que fem participació i després no fer, sinó que sigui la pròpia ciutadania qui decideixi on vol que s'ubiqui el futur institut del Xaloc. Unitat Municipal 9 és partidari, o entén d'entrada que l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes està sanejat, que té diners, que té força diners, i sempre es diu que és un dels municipis més rics com a mínim de la comarca del Garraf. I també en aquest debat, en aquest cas va ser el regidor Joan López qui defensava l'opció de que l'Ajuntament també podia activar aquests diners per altres destins, diguéssim, finalitats, que a vegades no sempre hi pensem. I, per exemple, apuntava la idea de que pogués finançar, no sé, d'alguna manera, els costos d'urbanització a l'hora d'arreglar les urbanitzacions, ajudar directament als propietaris. Nosaltres sempre hem defensat, hi ha una situació que a més ha vingut enquistant-se històricament en el municipi amb les urbanitzacions que no han finalitzat el procés urbanístic, per tant tenen un procés obert, i això té unes conseqüències per a la ciutadania que viu en aquests espais, és a dir, una pèrdua en quant a serveis, en quant a drets, i en molts casos no en quant a les seves obligacions impositives, i per tant nosaltres enteníem que ha de ser una prioritat del govern, més ara que té recursos econòmics, caminar cap al tancament d'aquests processos urbanístics i per la integració d'aquestes urbanitzacions en la completa normalitat del municipi. I entenem que, a més, havent-hi recursos econòmics, hi ha fórmules per, des de l'Ajuntament, propiciar aquesta facilitar, perquè evidentment la qüestió econòmica és una de les qüestions centrals quan es parla d'això, de les implicacions econòmiques que té per la pròpia ciutadania, doncs enteníem que l'Ajuntament hi pot posar recursos econòmics, recursos humans també, a treballar fort, de forma que faciliti que això es pugui tancar d'una vegada i acabar amb un problema que, com deia, i a més ha coincidit amb els governs del Partit Socialista, han dit a enquistar-se, i a més cada any que passa, com que les normatives són noves i les lleis van canviant, sorgeixen nous problemes. Per tant, amb certa celeritat, amb certa prioritat, s'ha d'anar cap al tancament dels processos urbanístics que afecten aquestes urbanitzacions, que ja diem, hi ha vora un 10% de la població del municipi que no té les mateixes condicions de vida que la resta en quant a serveis i en quant a
possibilitats. No? Això vol dir que ajudés l'Ajuntament directament, per exemple, a pagar les quotes. S'hauria de veure, hi ha diverses fòrmules en què l'Ajuntament podria assumir una part dels costos de forma que facilités, sobretot amb l'objectiu de tancar, no es tracta d'afavorir a ningú, sinó d'intentar equilibrar les situacions que es viuen en el municipi. Això vol dir assumir part de costos, però també assumir feines, és a dir, que es puguin desenvolupar feines des de l'Ajuntament per tal de, en quant a planificació, en quant a desenvolupament urbanístic, per facilitar que aquesta situació es pugui donar. El govern de Sant Pere Ribes, de fet, en aquest pressupost ja té previst avançar els diners per al projecte de construcció, ara que parlàvem de l'Institut Xaloc, com a mínim avançar els diners, si no m'equivoco, pel projecte, però vostès volen que, si cal, fer un pas més enllà i que avancin també en el finançament de la construcció, pròpiament, de l'Institut. Clar, el que es va fer, de la nostra forma d'entendre, el que es va fer amb el pressupost és una operació més de màrqueting que no pas efectiva, és a dir, es va pressupostar el que seria fer el projecte, però tampoc, com que ni tan sols s'ha decidit on ha d'anar el projecte, difícilment això es materialitzarà, no? Es farà, és a dir, vaja, no ho sé, però entenem que caldria un consens polític sobre on ha d'anar ubicat abans de fer la redacció del projecte. Nosaltres el que diem és, si hi ha recursos econòmics, no ens quedem només en la redacció del projecte, sinó també en la seva execució i posem el màxim de pressió a la Generalitat de forma que hagi d'assumir la seva responsabilitat, que això està clar i que tots ho tenim clar, en què la Generalitat és la principal responsable, que en aquests moments difícilment podrà donar resposta, no?, a la situació en la que ens trobem en aquest moment. Però que en tot cas, des de l'Ajuntament, si entenem que això és un eix prioritari i fonamental, si tenim els recursos econòmics i els recursos, diguéssim, administratius per fer-ho, ho tirem endavant. I complim també amb les nostres responsabilitats, perquè és cert, com deia, que la Generalitat és la principal responsable, però la cessió del terreny sí que és una competència i una obligació que ha de fer l'Ajuntament. I això no s'ha fet perquè hi ha un bloqueig en quant a la decisió de l'espai, perquè el govern del Partit Socialista ha estat sempre jugant amb aquest terreny, que era el que tant el Pla General com històricament el consens polític havia decidit que havia d'anar al Parc Central. I va decidir canviar-ho per un interès més econòmic de poder ubicar un altre projecte en aquell espai. Per tant, assumim també les responsabilitats de l'Ajuntament, si hi ha disponibilitat econòmica, si hi ha disponibilitat administrativa i hi ha voluntat, doncs fem la feina que ens toca, avancem i, si cal, financem no només la redacció del projecte, sinó també la seva execució. I en aquesta línia també de dir tenim diners, podem fer coses, també Unitat Municipal Nou és partidària de, si cal, fer coses a l'Hospital de Sant Camil. Clar, nosaltres entenem que, i més en el context que s'està donant, doncs és un pol no només econòmic, que també, de vida d'una empresa gran que treballa en el municipi, sinó també és, evidentment, un servei bàsic per la ciutadania, com és un hospital. I entenem que entendre que en l'entorn de l'Hospital de Sant Camil, al voltant, al costat, doncs, una inversió potent de cara a desenvolupar una àrea sociosanitària, una àrea d'investigació, el que sigui que permeti créixer els camins, també consolidar-lo, perquè hi ha hagut, potser ara el debat ha quedat una mica més soterrat, però durant uns anys va estar molt en qüestió que els Camils continués, o sigui, que fos l'hospital comarcal i de referència, i per tant invertir des de l'Ajuntament per potenciar la vessant social, la vessant econòmica i també garantir la continuïtat del propi hospital en el municipi. Deixi'm preguntar-li, vostès quan van estar al govern el 2013-2014, crec que va ser, ja existia, ja es parlava d'aquest projecte de Decathlon, que inicialment es va presentar com la construcció d'un parc esportiu, en aquest cas a les Roquetes, però em fa l'efecte que mentre vostès estaven al govern el projecte ja va variar, o que en qualsevol cas, quan tenien reunions amb Decathlon, el projecte ja no parlava de parc esportiu. En tot cas, a vostès, com a UM9, els agradava el projecte que hi havia? Ara ja ni això, però en aquell moment els agradava el que els estava ensenyant Decathlon? És que, clar, a sobre la taula que hi ha hagut el projecte, diguéssim, inicial i que en el seu moment va anunciar l'alcaldessa, o llavors alcalde i la primera tinent d'alcalde, grans portades i això, aquest projecte sobre la taula nosaltres no l'hem acabat de veure mai. Hem vist
una descripció, una cosa que s'hi aproximaven. A l'etapa que vam estar al govern, la pròpia empresa va canviar diversos cops el projecte que presentava. I tampoc hi havia una seguretat de que es desenvolupés. Per tant, era sempre un continu donar llargues que no acabava concretant-se mai, perquè si al final, des de l'any 2010, hi havia l'excepció per realitzar-lo, si l'empresa realment tenia un interès clar en desenvolupar-lo, s'hagués realitzat. El tema és que segurament l'empresa anava decidint en funció de diversos criteris i que no tenia per què exposar-nos tots com a Ajuntament. Dit això, el projecte que fa cosa d'un any ens va presentar l'empresa als regidors de l'oposició a instàncies, després de demanar-li moltes vegades al govern conèixer el contingut de les converses que tenien i quin era el projecte que estaven sobre la taula, era un projecte que a nosaltres ens semblava un error greu, diguéssim, perquè podia semblar molt maco en quant a com es presentaven, la idea del parc esportiu i tal, però que al final, en interès econòmic per l'Ajuntament, sortia perdent moltíssim, perquè al final cedia uns terrenys que eren propis, amb unes condicions econòmiques en què l'empresa sortia molt beneficiada, i nosaltres enteníem que no és l'objectiu central de l'Ajuntament actuar per beneficiar una empresa, sinó segurament per beneficiar el conjunt de la ciutadania. Ens queden 4 o 5 minuts d'entrevista, deixi'm fer-li 2 o 3 preguntes més, així rapidetes. No sé si era el mes d'octubre o novembre, que també el grup del PDeCAT via Sant Pere de Ribes plantejava obertament la necessitat de fer, vaig entendre, una moció de censura, o com a mínim un govern alternatiu, un concepte que també va aparèixer en aquest darrer ple. Unitat Municipal Nou veuria bé un govern alternatiu a aquestes alçades de mandat, o ja és tard, o ja estan pensant en el proper mandat? Bé, nosaltres hem estat treballant des del principi, ho vam dir ja en el ple d'investidura de l'alcaldessa, o sigui, des del minut zero, que enteníem que era un error per part de la resta de forces que conformaven el ple permetre o acceptar sense més que el Partit Socialista governés, a més, amb la minoria que governava. I aquests 3 anys, lluny de fer-nos canviar d'opinió, ens han confirmat que entenem que ha sigut molt negatiu pel municipi. Sempre hem anat treballant per la possibilitat de conformar una majoria alternativa de govern. El cert és que ara mateix, i inclús ja per una qüestió legal, és possible que no dona temps per materialitzar un canvi de govern en aquesta legislatura, perquè de fet queda un any i poc, i crec que legalment ja no és possible la presentació d'una moció de censura. El que passa que sí que ens hem de plantejar, ja no només la nostra força, perquè nosaltres ja ens ho hem plantejat moltes vegades, de cara al futur, quina és l'alternativa que es presenta al Partit Socialista, perquè no es repeteixi la mateixa situació que podria passar i que per tant acceptem que hi hagi un govern que és incapaç, que funciona de forma no transparent, que no està responent a les necessitats del municipi, que no té model de municipi, no té capacitat de tirar-lo endavant, i que la resta de forces, diguéssim, malgrat ser una majoria o la possibilitat de conformar majories diferents, no tinguem capacitat de tirar-ho endavant. Nosaltres sempre hem proposat, i a més amb l'obertura de dir diferents fórmules, amb la idea de poder presentar una alternativa que tirés endavant al municipi. No s'han donat en aquesta legislatura, però esperem que sí que es donin en endavant. Per tant, ja pensen en el proper mandat, també, doncs? Bé, no, del que parlem és de si estem pensant en les eleccions, no. El que sí que pensem sovint és en el futur del municipi, i entenem que si 4 anys han sigut negatius pel municipi, 8 serien, diguéssim, amb la mateixa situació, serien pitjor, i per tant, evidentment, clar que ens plantegem que un dels nostres objectius de l'acció política és revertir aquesta situació de govern en minoria del Partit Socialista, sense idees, sense projectes, sense capacitat de tirar-ho endavant, etc. I més en un moment amb grans disponibilitats, com diem sempre, no només econòmiques, sinó també de recursos i necessitats detectades i clares en el conjunt del municipi per actuar. Efectivament, li feien la pregunta en clau electoral pensant ja en les municipals del juny de l'any que ve, perquè a més el context polític a Sant Pere de Ribes l'any que ve sembla que pot ser diferent, hi haurà potser més fragmentació, tothom dona per fet que hi haurà candidatura de Ciutadans, sembla que per la part de partits d'esquerra independentista també hi ha algun moviment. No sé si amb això hi comencen a jugar o a analitzar.
costa molt en l'actual situació, no només a nivell municipal, sinó també sobretot a nivell nacional i amb tot el que ha passat en els darrers mesos, predir en quina situació estarem d'aquí un any. No? El que sí, nosaltres com a força política comencem també a treballar per estructurar una proposta que pugui convèncer més gent i pugui tenir la força suficient com per encapçalar el municipi en el futur, això com ho hem fet sempre, i això implica treballar tant a nivell seguir rediscutint i definint el model de municipi que volem, com implica parlar amb altres forces polítiques, amb agents socials, etc., per intentar això, seguir conformant una proposta política que tingui possibilitats d'encapçalar el municipi. No? Què passarà independentment dels altres? Clar, això són factors que nosaltres no podrem controlar, que evidentment haurem de tenir en compte a l'hora d'analitzar-ho, però ja et dic, almenys a mi personalment, em costa molt predir sense saber, perquè a més l'impacte del que pugui passar a nivell nacional evidentment també n'hi haurà a nivell municipal i per tant costa molt predir en quina situació estarem d'aquí un any, perquè fa 3 mesos diguéssim a nivell nacional no podríem haver previst que estiguéssim en la que estem i hi som, per tant hem de veure i hem d'anar-hi treballant i això no vol dir que queda un any de legislatura i possibilitats de fer moltíssima feina que no es pot abandonar. Les legislatures duren 4 anys, no duran 3 i per tant tampoc dedicarem l'últim any només a fer campanya, no? Es tracta de seguir treballant fins l'últim dia, que és la nostra obligació. A nivell personal, alguna cosa decidida de cara a l'any que ve? Bé, nosaltres com a projecte col·lectiu també és una cosa que discutim col·lectivament i jo, com una persona més dins de l'organització, evidentment té les seves decisions personals, però que tot això també té a veure amb quines decisions col·lectives prenem i haurem de veure de cara quan toqui conformar llistes que encara fa falta molta gent, quines són les persones que encapçalaran la llista del que pugui ser unitat municipal nou. Estem completament fora de temps, però és que li haig de preguntar també suposo que vostès continuen reclamant la dimissió de Fran Perona, a qui van reprovar, de fet, fa també un mes, en un ple, a partir d'una moció, reprovar per aquesta judicialització, diuen vostès, del que va passar. Sí, nosaltres entenem que, sobretot després que ho aprovés el ple, que seria la conseqüència lògica des d'un punt de vista democràtic i de normalitat política, que presentés la seva dimissió i, en el seu defecte, és a dir, si no ho fes ell com a regidor, ho fes l'alcaldessa en virtut de les seves competències, perquè entenem que nosaltres el que demanàvem davant la situació dels fets que hem explicat moltíssim i com s'ha produït tot, necessitàvem una resposta a l'alçada, perquè la gravetat de que un regidor, i nosaltres entenem que és una voluntat de govern, és a dir, que va més enllà del propi regidor, de criminalitzar i de perseguir la protesta i la gent la participació política de determinades persones del municipi és gravíssim i necessitava donar resposta. I enteníem que la reprovació, que era el que podíem fer com a membres del ple, demanda de dimissió. A partir d'aquí, evidentment, el govern que tant s'omple sovint la boca de democràcia, de participació, de transparència i d'ètica, el lògic seria que respongués a aquesta reprovació que el conjunt del ple li va fer amb les accions que nosaltres demanàvem que se'n derivés, que seria la dimissió o que l'apartessin de les seves funcions en el govern. De moment, que sapiguem, no s'ha produït. Tomàs Carandell, ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat una vegada més en aquesta taula, per haver fet repàs a l'actualitat de Sant Pere de Ribes. Veurem què passa l'any que ve i en continuarem parlant. Gràcies, fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Tots vostès també ja ho saben, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat un dilluns més a sessió plenària. D'aquí a 7 dies ens retrobem amb més actualitat de la comarca del Garraf, actualitat política, més entrevistes. Gràcies per la seva atenció i ens retrobem dilluns que ve. Passin bona setmana. Adéu-siau.